Era l'efemera. Claqueta! Després farà servir les tomes falses, no? Ja te la sabia de casa, ja te la sabia de casa. Mira, aquesta és una. No! Sí, però també trobem molt a faltar les abraçades. T'has d'abraçar tu mateixa. I ara farem igual. Ens en sortirem amb el coronavirus. No ens podrà vèncer. Tu m'has de dir, tens raó? No sé, no. Clar, ja va falta aquella d'allò. Ja tindria posat les ulleres, si no, no vull llegir. No. Res d'ulleres. Què ha passat aquí? Tira't. Perquè els he trobat armats. Joder. Corden! Sí, però també trobem molt a faltar les abraçades. I els petons. No. Claqueta! Claqueta. Corten. Hi ha alguna cosa? Ja està. Tranqui. Ojo, tornifer. Mireia, Sara! Vale, no. Vale. Torneu a agafar les copes perquè m'ha quedat torcidito. Perdono per bondat i amor de Déu. Sí, tornem a repetir. Perquè vaig... Per si el Tomàs pot pujar-se la mascareta que li tapi el nas. Ara, sí, que si no els tapes ens faran. Ja, Por si però... yo no digo coronavirus. No passa. Coronavirus. No pasa nada, vosotros. A veure si ens entenem. No. Ya, puedes cortar. ¡Lucas, estate quieto! Eso es todo, amigos.